Ja ho veuen, aquí balla i es disfressa tothom, començant pels músics, per descomptat. És el món de colors de la cubana que arriba en forma de concert infantil a l'auditori amb el nom de Mambo. No hi ha actors, només músics. Els que hi vagin faran un viatge únic. Destinació, Jordi? Bona nit, Josep. Doncs aquest viatge passa per Cuba, Puerto Rico, Mèxic, Argentina, entre d'altres. Els 60 membres de la banda es posen aquests barrets tan característics. Fins i tot Henry Adams, el seu director, també se suma en aquesta bogeria musical que és el viatge que els ha proposat la cubana Mambo. Precisament també s'escolten moltes músiques d'aquells països amb l'objectiu de que els joves que vinguin a veure aquest espectacle coneguin la música de Llatinoamèrica. Precisament l'espectacle s'estrena aquest dimecres i dijous per a petites classes amb alumnes i el dissabte un gran concert familiar per a tota la família. La cubana és la cubana i fem de cubana, però es notarà, penso, amb la coloraina i amb els colors, la manera de fer una mica, l'estil, vaja.